Això era i no era. Un rei que pelava faves, i totes ses baves li queien dins un ribell. Un bon dia va reunir a tots els quefes del poble i en tenir-los junts els hi va fer una bona putada. Un dels quefes era en Tomeu Batxfort, que havia dos fills fadrins, en Joan i en Guillem. Us refresques avui. Mon pare! Oh, mon pare! Cago en Déu, cap a casa nostra t'he dit. Guillem, Ja he acabat els deberes. Puc anar amb vosaltres? que pot anar de venir nosaltres? On anem de matances? Cago en Déu. Vinga. No, cap a casa nostra Me t'he no dit. deixeu anar amb vosaltres? Cago en rebit que penes de putes. Que estan pel taronja en Nàvel. De nins. Adéu, Bon seguet. Déu.